Què tal, com estan? Benvinguts a Ad Libitum. Comencem una nova temporada on continuarem explicant què passa al Conservatori de Música de Girona i mantenim la curiositat per endinsar-nos en la música, especialment clàssica, i aprendre cada dia una mica més. En anteriors temporades hem vist els vídeos que realitzen els alumnes d'audiovisuals a partir de les seves pròpies interpretacions juntament amb el professor Roger Tàpies. Però hem volgut anar més enllà i saber en què consisteix exactament aquest treball. Hem parlat amb ells i això és el que ens han dit. L'estudi de la música va molt més enllà d'aprendre a interpretar amb un instrument. Després d'això i de conèixer el llenguatge musical, cal que els futurs músics es preparin per afrontar tot el que la professió i la vida en general els acabarà exigint. És per això que des de fa uns anys el Pla d'Estudis del Conservatori de Girona inclou l'assignatura optativa anomenada audiovisual. Destinada a l'alumnat de grau professional, els dona l'oportunitat d'enregistrar i editar vídeos on ells mateixos interpreten les obres que han après a tocar amb el seu instrument. Jo crec que és molt interessant pels alumnes, perquè avui en dia qualsevol presentació que vulguis fer, qualsevol currículum, és molt més interessant enviar un vídeo o fins i tot ja a molts concursos o moltes places de treball, doncs et demanen directament un vídeo on interpretis i ja no demanen ni una gravació a vegades i ni tan sols un currículum. Aleshores, que els alumnes aprenguin a fer aquesta feina, a fer-se els seus vídeos amb certa qualitat, doncs enriqueix la seva formació en tots els sentits. D'aquesta manera, preparen una actuació que ells mateixos enregistraran i convertiran en un vídeo per ser difós. Es tracta de que els alumnes han de fer un projecte on ells mateixos han d'interpretar una peça amb el seu instrument, una peça que estiguin treballant amb el seu professor, i després els companys l'enregistren tant l'imatge com el so. Després, els alumnes que han estat gravant amb les càmeres passen a interpretar la seva peça i els altres, a gravar-ho. Un cop tenim tot aquest material enregistrat, aleshores passem al que seria la part d'edició i amb un programa informàtic fem l'edició de vídeo. I llavors aquí els alumnes també aprenen les eines bàsiques d'aquest programa d'edició i els hi serveix per fer el seu projecte i per aquesta optativa, però també per qualsevol projecte que ells vulguin fer més endavant. Bàsicament hem dividit en uns quants blocs. Al principi fèiem gravació, que era anàvem a l'auditori i amb algunes càmeres, micròfons i això, ens gravàvem a nosaltres i als nostres companys i fèiem alguns planos. I després l'última classe que hem fet i la posterior serà editar el vídeo amb ordinadors aquí al conservatori i anem tallant i retallant i agafant una càmera, aplicant efectes i trobo que és bastant entretingut. Un dels objectius del treball és que posteriorment s'emeti a Televisió de Girona en aquest mateix programa que ara veiem. Un cop tenim els vídeos de cada alumne, tenim la sort de tenir una col·laboració amb Televisió de Girona, amb el programa Libitum, aquest programa que esteu veient, i els alumnes una petita secció on visualitzem els vídeos que han fet els alumnes. I això agrada molt als alumnes, a les famílies i diguem-ne a tota la comunitat educativa, i és molt gratificant aquest moment perquè els alumnes veuen el seu vídeo per la televisió, però a més són conscients de que tots els processos d'aquest vídeo l'han fet ells íntegrament. La satisfacció de veure el treball realitzat comporta també l'exigència d'actuar davant d'una càmera. Un treball gratificant, però poc habitual per als joves alumnes. Per això, sovint, aquest és el pas més difícil per ells. Difícil és
tocar davant de càmeres impressiona una mica i llavors el més divertit és fer el muntatge, és com més professional i més divertit. Per mi va ser difícil, sobretot actuant a l'auditori a l'hora de gravar-me, perquè en algun moment m'equivocava i això, però bueno, suposo que és normal amb els músics. En un principi, la interpretació es fa a partir de les obres que cada alumne prepara amb el seu professor d'instrument. Tot i això, el repertori sempre es pot modificar segons les preferències de l'alumne. I és que l'objectiu final és la creació del vídeo. Generalment, la peça que trien doncs és una que estan fent, generalment del programa de curs, amb el seu professor. Alguna vegada també algun alumne doncs, té il·lusió de gravar alguna peça que no és estrictament de l'àmbit del conservatori, més de música moderna, i també ho hem fet i no hi ha cap problema, perquè la finalitat és la gravació i l'edició, no tant com la interpretació. En qualsevol cas, es tracta d'una gran experiència per als joves alumnes que ben segur els serà molt útil. Crec que pot ser bastant útil perquè les noves tecnologies estan avui en dia en tot i qualsevol cosa que s'aprengui pot ser útil sempre. Pot ajudar a saber com has de col·locar la càmera, els trípodes, a muntar-ho tot, els micros... L'evolució de la tecnologia ha creat la necessitat d'impartir assignatures com aquesta, i és que els temps canvien i cal adaptar-s'hi. Quan jo estudiava aquesta assignatura, almenys al conservatori que jo vaig anar no s'impartia. Però bé, tots teníem una mica la curiositat, tots ens havíem gravat amb el caset, amb el minidisc. A la meva època va sortir el minidisc, que pràcticament tots els alumnes d'estudiants de música ens el compràvem un minidisc per poder fer enregistraments, perquè precisament ens ho demanaven a concursos o si volies enviar-ho a programadors de concerts. I una mica el que fem amb aquesta assignatura d'audiovisuals és l'evolució de tot allò, no? Es tracta d'una assignatura optativa i, per tant, no s'imparteix a tots els conservatoris de grau professional. El que sí que és habitual és l'estudi de noves tecnologies. Als conservatoris s'ha d'impartir una optativa que es diu Noves Tecnologies. I aleshores cada centre doncs, l'enfoca cap a on creuen convenient. A vegades és més edició de so, en programes doncs, típics de so com el Cubase o edició de partitures com el Finale, que aquí al Conservatori de Girona també ho impartim, i a vegades també doncs, tiren una miqueta més cap a aquest món audiovisual. Llavors depèn del projecte de curricular de cada centre que li dona un o altre enfoc. I també aquí al Conservatori de Girona tenim una altra optativa, que és Apps i Música, que també està dins de les noves tecnologies i és aplicacions informàtiques i música. Per poder impartir l'assignatura d'audiovisual ha calgut dotar el conservatori de material específic. El conservatori va fer una compra de material per impartir aquesta optativa i vam adquirir unes càmeres, també un aparell de gravació. També recentment s'han comprat alguns ordinadors que ens serveixen per editar. I doncs els alumnes també aprenen a familiaritzar-se amb tot aquest material doncs tecnològic, que generalment ja en saben bastant, perquè avui en dia ho tenen molt per mà, però aprofundim més amb els detalls. Hem conegut el programa d'Adobe Premiere, que és el més famós, però tot i això jo no el coneixia i crec que és bastant útil perquè és el més famós i el que utilitza tothom. I sempre que vulgui editar un vídeo, podré utilitzar aquest i és molt adaptable a qualsevol circumstància. Si estem treballant ara amb el Premiere, que no en coneixem, coneixia alguns altres, i la veritat és que m'agrada molt aquest programa de com es treballa i és molt fàcil editar i m'ha sorprès bastant. Tot plegat fa que l'assignatura d'audiovisual sigui molt atractiva per l'alumnat i sobretot molt recomanable. Li recomanaria perquè és bastant entretingut, és divertit, i sobretot perquè s'aprenen bastantes coses que poden ser molt útils. Doncs els hi recomanaria, sens dubte, perquè m'ho he passat molt bé, les classes han sigut molt divertides i és una experiència única i on te pots aprendre moltes coses.
Després de conèixer el treball d'aquests nois i noies, com no podia ser d'altra manera, en veurem els resultats. Precisament Marc Carreras, un d'aquests alumnes que ens parlava de la seva experiència davant i darrere les càmeres, ens presenta ara Rumores de la Caleta, del compositor Isaac Albéniz, una obra que ha preparat juntament amb la seva professora de piano, Sara Pujol-Ras. I com ja hem fet en d'altres temporades d'Ad Libitum, entrem a la Biblioteca del Conservatori de Girona per conèixer les recomanacions sempre interessants que ens fa el nostre bibliotecari Xavier Serra. Avui us parlarem d'un d'aquells llibres en els que, a més d'aprendre moltes coses, ens serveixen per distreure'ns i fins i tot divertir-nos. Es tracta de Parlant de música, vincles entre música i llengua de la filòloga Margarida Arbàs. Arbàs va col·laborar durant uns quants anys en el programa de Catalunya Música Tots els matins del món amb una petita secció en la que establia la confluència entre la música i les paraules.
De fet, en la nostra parla quotidiana són moltes les expressions que tenen contingut més o menys musical. Paraules com ballar o cantar tenen multitud d'expressions que fem servir cada dia. Però també hi ha moltes altres paraules i expressions que també fem servir i de les que moltes vegades n'ignorem el seu origen. Així, d'aquesta manera, gràcies a aquest llibre aprenem coses com per què dels instruments de corda en diem que tenen una ànima, o, per exemple, també la relació entre les aranyes i les taranteles, o per què en el món de la cobla, del contrabaix, en diuen la berra. De fet, també en el cos humà tenim la trompa d'Eustaqui, l'os de la música, que de fet no és un os, sinó que és un nervi, o, per exemple, en el món de la gastronomia, també és ric en paraules de tipus musical. Postres de músic, la sarsuela o la samfaina, que té el mateix origen que la paraula sinfonia. També és molt interessant en aquest llibre quan Arbàs ens parla dels epònims, és a dir, aquelles paraules que tenen el seu origen en el nom d'una persona. Així, l'inventor Graham Bell va donar un nom a la paraula decibeli, o l'inventor del saxòfon sabem que es deia Adolf Sax, o fins i tot personatges mitològics com Orfeu va donar nom a l'Orfeo. Aquestes són només algunes de les curiositats que trobem en aquest llibre, aquest volumet realment distret, en el que aprenem moltíssimes coses. Està farcit de frases fetes, de locucions, de refranys, en definitiva, tot allò que dona riquesa i espontaneïtat en la nostra parla i que també, d'alguna manera, la fa més musical. I us recordem, finalment, que aquest, com tots els llibres que us presentem ad libitum, els podeu trobar a la Biblioteca del Conservatori de Girona i sempre resten a la vostra disposició. Ha arribat el moment de donar veu als més petits de la casa. Gràcies a la seva curiositat, constantment ens ajuden a aprendre coses noves. I avui no li han posat gens fàcil a la professora de llenguatge, Laura Codina. Hola, sóc l'Arnau, tinc 7 anys i vull saber quantes escales musicals hi ha. Hola, Arnau, m'acabes de fer una pregunta molt difícil, perquè d'escales musicals n'hi ha moltíssimes, moltíssimes. Però a veure, primer de tot hem de saber què és una escala. I una escala, senzillament, és una manera d'ordenar les notes, d'ordenar els sons, i sempre van un com de més greu a més agut. Quantes n'hi ha? Jo te n'explicaré unes quantes, perquè les més conegudes i les que més treballem aquí, en el conservatori. Però n'hi ha moltes més d'aquestes que t'explicaré, d'acord? La més coneguda de totes, i la que farem servir de model, és l'escala de do major, que se'n diu, que segur que la coneixes. Aquesta comença per do i acaba amb un do i té 8 sons, 7 de diferents i 2 que repeteixen, el do i el do, que es torna a repetir al final de tot. Però el que fa que una escala sigui diferent són, si te fixes amb el piano, aquesta part d'aquí on no hi ha les tecles negres. Veieu que tenim tecles blanques, tenim tecles negres, però hi ha més blanques que negres. Aquest espai que hi ha aquí al mig se'n diu semitó i és el que defineix les escales perquè sonen diferent. Ara, a l'escala de do, hem trobat el semitó entre el mi i el fa i el si i el do, que són el tercer i el quart grau i el setè i el vuitè. Estan aquí al mig. Però què passa si jo, en comptes de començar amb do, començo amb un re i faig de re a re? Ara hem trobat el semitó abans, entre el segon i el tercer. Que sona diferent, i això és perquè hem desplaçat el semitó. Ara els semitons han vingut abans, entre el segon i el tercer, i el 1, 2, 3, 4, 5, 6, el 6 i el 7. Sí? I per això sona diferent. Aquesta escala que acabo de tocar, començant per la nota re, se'n diu escala dòrica, que són uns noms una mica estranys que venen dels grecs. Si ara jo, en comptes de començar pel re, començo pel mi, el semitó està al principi de tot, entre el primer i el segon. Si començo pel fa, ho
veieu que cada vegada és diferent? I això és gràcies als semitons. Sí? I això ho puc fer amb totes les notes de l'escala. Puc començar l'escala per do, per re, per mi, per fa, per sol, per la o per si. Això són els diferents tipus d'escala que hi ha. I després n'hi ha moltes més. Com per exemple l'escala pentatònica, que aquesta també la coneixeu tots, que és la que té 5 tons i per exemple la podríem fer només tocant les tecles negres. I moltes, moltes, moltes més que us les aniré explicant de mica en mica, si de cas. Adeu! Acabem el programa amb una actuació que fa uns dies vam presentar dins la temporada de concerts del Conservatori de Girona. En aquest cas es tracta dels professors de l'Aula de Música Antiga, Oleguer Aymamí, Pau Marcos, Xavier Puertas i Mireia Ruiz. Presenten la sonata de càmera Opus 2, número 4, en mi menor, del violinista i compositor barroc italià Arcangelo Corelli. Escoltarem així el deliciós diàleg entre els instruments coetanis de l'època, violoncel piccolo i viola de gamba, juntament amb el violoni en sol i el clavicèmbal. Els deixem amb ells. Gràcies i fins al proper Ad Libitum. Thank you.
Thank you.